Evangeli de Lluc, capítol 14, versos del 1 al 14. L'hidròptic. Un dissabte Jesús va entrar a casa d'un fariseu dels principals a fer-hi un àpat. Ells no li treien l'ull de sobre. I quina casualitat, hi havia al seu davant un hidròptic. Prenent la paraula, Jesús va dir als mestres de la llei i als fariseus: «És permès o no de guarir en dissabte?» Però ells no van dir res. Llavors, tocant el malalt, el va guarir i l'acomiadà tot dient: «Qui de vosaltres, si un fill o un bou li cau en un pou, no l'en traurà per molt dissabte que sigui?» I es van quedar sense paraula. Per donar-los una lliçó, Jesús, observant com els convidats s'escollien els seients d'honor, els deia: «Quan algú et convidi a noces, res d'ocupar el divan d'honor. Encara hi vindria un convidat de més categoria que tu, i el qui us havia convidat a tots dos et dirà: deixa-li el teu lloc. Amb quina vergonya et posaries aleshores a ocupar el darrer lloc? Res d'això. Tu, quan et convidin, vés a posar-te al darrer lloc. Així, quan arribarà el qui t'ha convidat, et dirà: amic, fes-te més a prop meu. Llavors sí que quedaràs bé davant tots els comensals, perquè tot aquell qui s'enalteixi serà abaixat, i aquell qui s'abaixa serà enaltit». Deia també al seu amfitrió: «Quan facis un dinar o un sopar, no hi convidis els teus amics, ni els teus germans, ni els teus parents o veïns rics. Encara et convidarien a canvi i et serviria de recompensa. No, quan facis un banquet, convida-hi captaires, mutilats, coixos, cecs, i seràs feliç, perquè no t'ho poden recompensar. Ja t'ho recompensarà Déu el dia que ressuscitaran els qui hauran obrat bé».